Bona tarda des del canal Taronja. Comencem aquest programa Estic d'avui. De fet, és l'inici d'una nova temporada, una temporada que es preveu prou emocionant i apassionant, novament amb tres equips usonencs de l'Hockey Lliga, Manlleu, Voltregà i Pati Vic. I presentem ja els nostres convidats habituals. Toni Pla, benvingut, Toni. Bona tarda. Santi Almató, benvingut també. Bona tarda. Al llarg de la temporada també comptarem amb l'altre convidat habitual de les darreres temporades, en Jaume Palau, que avui no hi és, però que també anirà venint les properes edicions de l'Estic, alternant també, òbviament, amb diferents convidats de tots els equips usonencs. Ens tindrem la setmana que ve ja un especial del derbi. Recordem que la segona jornada de Lliga tenim ja el primer dels molts derbis que tindrem aquesta temporada, amb aquest Vic Voltregà, que jugarà el dissabte 1 d'octubre amb una hora poc habitual, a la una del migdia al Pavelló Olímpic, per exigències de la televisió. Però anem a parlar ja d'aquesta primera jornada de l'Hockey Lliga, comença aquest cap de setmana, i dels equips usonencs. Santi, comencem pel que debuta, el Manlleu, que visita la pista del Noia. Bé, el Manlleu ha fet un equip amb un entrenador nou, que és en Jeffa, que és un gran entrenador. Des de ja la temporada passada, els últims programes vam parlar que aquest any només s'ha reforçat amb en Mangas i li ha marxat el Marc Julià. I bueno, és un repte pel Manlleu, que ha pujat la categoria i té ganes de tirar dels seus equips de la base. També, i bueno, és un repte que jo crec que és maco, però que serà també molt difícil, i si ho aconsegueixen, doncs, evidentment els haurem de felicitar, però no comencen amb un rival fàcil, perquè el Noia aquest any també s'ha reforçat. Hi ha l'Humberto, que és el jugador que hi ha vist de Manlleu i que l'any passat va jugar al Caldes, i crec que és un jugador que té molta qualitat i que és un bon fitxatge per al Noia. A part d'això, el Noia ja és un equip que coneixem de fa molts anys i crec que serà molt complicat pel Manlleu el primer partit. Toni, és aquesta temporada del Manlleu o la veu semblant a la de fa dues temporades a l'Hockey Lliga? No? A veure, la pretemporada que ha fet, n'ha fet alguna de freda i alguna de calenta, no? Però això ja és bastant normal amb un equip, doncs, que ha pujat i que, bueno, el que esperem és que es refermi a l'Hockey Lliga. Serà difícil. Serà difícil perquè jo crec que algun punt estratègic de l'equip, jo diria que l'havien d'haver reforçat, almenys és la meva opinió. Però bueno, esperem que el Manlleu aquest any es pugui consolidar a l'Hockey Lliga, i això és el que esperem tots. Difícil, bueno, quan comences una lliga és difícil per tots els equips, no? Esperem que el Manlleu es refermi aquí a l'Hockey Lliga. Com a jugadors, bueno, ha marxat el Marc Julià. El Marc Julià era un molt bon jugador, era un tio que feia gols, i el canvi ha estat pel Mangas, que, bueno, aquest ve de l'Alcoi, no sé fins a quin punt hi haurà guanyat o hi haurà perdut, més o menys. S'ha de veure el Manlleu, i també poder, de fa dos anys, com va engegar l'Hockey Lliga, recordem que va començar també i passat el primer partit, que va guanyar, sí, casa amb el Tordera, però després va agafar una ratxa negativa. I allà va perdre la categoria. I allà va perdre la categoria. Va anar un pèl que no la recupera, però bueno, sí, la segona volta va ser molt diferent de la primera. Sí. Esperem que d'això se n'aprengui, i esperem que aquest any puguin engegar més bé, i a més l'entrenador també d'aquell any que van començar amb aquest també és diferent, també és un home que porta molt de hockey, i esperem que es puguin consolidar. Tot i així, considero que, com tots els equips, aquests equips Manlleus i Lleides, sí, i tot això, Igualades, etc., són equips que hauran de lluitar, per poder aconseguir l'anhelada classificació. Jo crec que és important que puguin fer algun punt al principi, i el Manlleu, sí, i el Manlleu té el Girona, potser, o l'Alcoi, sí, que són dos dels equips que són assequibles per ells. Sí, però l'Alcoi no li passarà el de l'any passat, aquest any. Jo he vist l'Alcoi i jo crec que no farà el de l'any passat, que em sembla que va fer els primers punts com portàvem 10 jornades. I dic, no és exactament, sí, això, sí, però sí que la primera volta va ser normal. La primera volta ho dèiem, que, i aquest any el coi s'ha reforçat amb algun argentí, algun portuguès, i l'he vist, i també ha canviat l'entrenador. Sí, sí. Vull dir, el coi ha fet una renovació gran, sí, sí, gran, passat dos o tres jugadors, en tens en Formatxer, que també s'ha quedat, sí, però vull dir, serà diferent, eh? Però bueno, Manlleu n'ha de prescindir, ell el que ha de fer és anar a guanyar partits i a martellar sobretot els punts de casa. Però jo considero, i ojalà m'equivoqui, però jo crec que hi ha un punt molt important de l'equip que no l'han reforçat. Que és el mateix que parlaves fa dues temporades ja. Sí,
Bueno, bueno, durant temps el temps. Clar, hi ha jugadors que en una categoria són molt bons, però en una altra categoria a vegades els falta, poder els falta una mica de confiança, poder que l'entrenador li l'empenyi, poder, no ho sé. Però bueno, serà important començar bé també. Sí, és importantíssim perquè despenses, i sobretot aquest punt de l'equip, doncs és molt important que s'agafi la confiança, perquè a vegades et canvia un home, depèn de com comences, sobretot amb aquest punt de l'equip, et comença bé i dius, ostres, ens l'han canviat, no? Esperem que sigui així. Tal com dèiem, el Manlleu, que debutarà aquest dissabte a partir de 8:15 a la pavelló de l'Ateneu de Sant Sadurní contra el Noia Freixeret. Sí, difícil. I un Petit Voltregà que debuta a casa, a l'Oliveres de la Riba, mitja hora més tard, a les 8, contra el Reus Deportiu, un dels grans de l'Hockey Lliga, Santi. Sí. Quin partit podem veure a Sant Hipòlit? A Sant Hipòlit jo crec que serà un partit molt atractiu, perquè jo al Voltregà només l'he anat a veure un partit de pretemporada, classe contra el Barça, però em van agradar molt, van empatar, em sembla, a un. A la Lliga Catalana. Exacte. I jo tenia el Xavi Crespo, que sabia qui era, però no el coneixia massa bé, i em va sorprendre gratament. Llavors tenen la baixa de l'Àlex, però com a conjunt els vaig veure molt bé. Inclús aquell dia no hi havia ni l'Alabart, que per mi és un dels grans jugadors del Voltregà aquesta temporada. I que aquesta tindrà un any més, vol dir que és un jugador consolidat ja. Un any més. Aleshores, jo veig un Voltregà que crec que serà un equip amb moltes ganes, amb ganes d'encetar una etapa nova, i penso que podem veure un molt bon partit. Tot i que el Reus té jugadors que, si no passa res estrany, sempre tenen una qualitat excepcional. Avui han fet un equip, per mi, de candidat a ser campió de Lliga. Sí, de cara endavant sí, però de cara enrere veurem. Sí. O sigui, jo crec que el Voltregà, si sap jugar el partit, crec que pot guanyar. I més a casa. I a més a casa, però és que a més a més el Reus amb aquests partits que li hem vist és un equip que sembla que jugui a la Lliga Portuguesa. Saps? Sí, tot i que de resultats campió de la Lliga Catalana i subcampió de la Supercopa. Sí, però amunt i avall ja s'ha vist amb aquesta Supercopa. Després, doncs, sobretot a la final. Bueno, això en parlarem després. Vull dir, no ho sé, el Voltregà, si sap jugar les seves cartes i sortir molt bé el contraatac i això, el Reus deixa molts forats a darrere. Sí. Ens sentia parlant ja, de... Poder també vindran a Sant Hipòlit i es quedaran allà darrere i seran ells els que ho faran. No, clar, amb els jugadors que tenen no en saben gaire. Però amb els jugadors que tenen no crec que s'estiguin allà aviat que l'altre vingui, perquè no és crec, un equip molt ofensiu. És un equip molt ofensiu i de cara a barraca. Però és un dels equips que t'agrada a Toni. Exacte. Ah, sí, home, pel públic. A Sant Hipòlit és dels partits que seran a veure. Exacte, és un dels partits que pots disfrutar i jo crec que serà un partit que hi haurien d'haver gols. Perquè el Voltregà també sap jugar el contraatac. Sí, sí. Però, bueno, a vegades diem que hi haurà molt gols i després queden 2-2, no? Saps què vull dir? Perquè tots dos tenen por, no? Sí, sí. Clar, i el Reus és un equip que vol quedar campió, això ho tenim clar. I després també poder, els partits que ha fet aquesta pretemporada, Lliga Catalana i inclús la Supercopa, poder la Lliga poder dir a tu que hem d'anar a martellar punts i poder que canviem el sistema. No ho sé, ja ho veurem, però jo crec que el Voltregà té les seves possibilitats de guanyar aquest partit. Santi, has dit una frase contundent, nova etapa pel Club Petit Voltregà. Això és així en totes les lletres o no? Tan diferent és aquest equip de l'any passat o no? Bueno, partint de que han canviat l'entrenador, vale, i que entenc que voldrà portar coses noves i que voldrà... Ja havia hi era l'any passat perquè estava amb en Ricard Ares juntament amb ell, però jo crec que pues, voldrà portar coses noves i que voldrà portar coses diferents, no? Claro. Llavors, encara que el 99% dels jugadors siguin els mateixos, jo crec que es pot dir que s'enceta per una etapa nova i que s'intentaran fer les coses diferents, perquè si canvia l'entrenador és perquè canvi també alguna cosa. Mm. Aleshores, per això dic que jo crec que és una etapa nova del Voltregà. Mm. L'etapa del Ricard és una etapa boníssima. Avui precisament he parlat amb ell i recordar amb ells temps, no?, que quan ho va agafar ell, vigilaven per no baixar i ara estaven vigilant per entrar a Europa o per entrar a la Copa del Rei. Vull dir que tothom hi hagués firmat en el seu moment. Per tant, jo crec que amb aquest temps que ha estat allà ha crescut el Voltregà i bé, doncs ara jo crec que és una etapa nova. Sí, però durant tots aquests anys hem parlat de que el Voltregà estava amb aquests objectius que tu dius, però tothom pensava que podia aspirar a més. O sigui, si hem de parlar d'objectius per l'equip de Sant Hipòlit... No, correcte. Des de la Copa de la segona Copa d'Europa, com es diu ara, de les Cers, que van tenir el partit que van perdre amb els francesos, sí, i que tothom es pensava que aquest any el Voltregà pues, aspirava el títol. Aspirava el títol des de l'inici. Com a entrar a la Copa d'Europa perquè van fer una primera volta molt bona i volien intentar estar allà i al final no han entrat ni a la Serra, em sembla. Sí, bueno, això ja va passar, ja havia passat això. Sí, sí. Això ja havia passat i aquest any va tornar a passar.
perquè el Timor aquest any, o sigui, no entrar a la CERS, jo considero que ho tenien. Sí, és una decepció, això. I els últims partits ho van perdre tot. És que, i més, hi havia partits que perdien per golejada. Si fem memòria, ja l'altra temporada també va passar, la primera volta va ser excepcional, sí. I a la segona van fer un punt. Però bueno, vull dir que molt malament, i jo vaig veure que no havien après ben bé dels errors. Sí. A més, aviam, un entrenador com fa molts anys que és a puesto, i passa alguna cosa d'aquestes, jo considero que l'Ares és un gran entrenador i que ho ha fotut molt bé, però poder a vegades el millor és fer un canvi, no? L'Ares s'ha quedat allà, vull dir, com a director tècnic, i està molt bé, i podrà dirigir o podrà orientar o ajudar, i això està molt bé, però jo crec que la banqueta el Voltregà aquest any necessitava un relleu. I jo no sé si el Francesc, Linares. El Linares, diuen que segurament hi haurà de segon el Borregán, no sé si això s'ha fet o no. És possible, però jo no t'ho puc dir, perquè segons tinc entès el Borregán serà l'entrenador de les noies. Sí. Bueno, sí, no, això però... sí. Però bueno, també és un home que també pot donar un cop de mà, perquè home, és un tio que porta molts anys de hockey i és una persona intel·ligent entre l'Hoguet i Patins. L'arribada del Borregán a Sant Hipòlit és un home, és un cop d'efecte, més que tot. Però cop d'efecte amb resultats, no és un fitxatge d'imatge. No, però hi entra tot. Ja veurem els resultats. A més, ell, el primer equip, el que ja és el Linares, i el Linares és el que ha decidit, perquè, esclar... Sí, la responsabilitat és seva. Exactament. Vull dir que això està molt clar. Vull dir, però, bueno, és un cop d'efecte, i a més, això, doncs, a més, amb el resto de jugadors del primer equip, tenir el Borregán, vulguis o no, doncs hi ha jugadors joves que per ells el Borregán ha estat un mite, no? I això tot ajuda. Voltregà jo crec que pot fer una bona, molt bona temporada, que serà amb aquell pilot que sempre deixem els tres de dalt i quatre... Més d'un tindrà tentacions de fer el jugar al Borregán encara, Bueno... Sí, que, sí o no? Això jo sí. Ja no ho sé fins a quin estat de forma pugui estar, però no és aquesta la cosa. No, o sigui, la cosa no. Són els altres jugadors. Però realment i... que el millor jugador de la història dels últims anys sigui Santi Pérez. Jo crec que també notaran una mica la baixa del Rodríguez, de l'Àlex. O sigui, l'Àlex cada temporada fotia 20-25 gols que sumen, no? Sí. I el Crespo aquest ve de Lloret, molt bé, moltes ganes, però jo no crec que no el veig un home de fotre 25 gols. Però portarà una altra manera de jugar a l'equip. Sí. També, O sigui, també, vull dir, és una altra manera de jugar, és un altre jugador diferent. Pensava més que hi ha l'Alavar, aquest sí que va marcar diferències. I l'Alavar aquest any, doncs, com a segon any, jo crec que aquest ja li toca, i a part de que li toca, ell el que ha de fer és clar, és molt clar el diguéssim, el que busca l'Alavar. Això ho hem de tenir clar molt bé. L'Alavar és un jugador cedit al Voltregà, sí. I la seva projecció és aquest any, i l'any que ve fer el salt, el salt al Barça, perquè si aquest any no ho fa, bona nit i tapa't. Però per fer-ho ha de fer una gran temporada a Voltregà, això és evident. Esclar. I ho pot fer-ho, Bueno, el nivell el té. Sí. Que ho pot fer-ho, sí, té nivell, i és un jugador tècnic, és hàbil i ràpid, vull dir que ho té tot, però bueno, a vegades passa el que passa, no? Però bueno, és la seva oportunitat, i això també és un punt més a favor de l'equip, no? Evident. Vull dir, perquè amb ell, vulguis o no, aquest any és caixa o faixa, sí, sí. Per donar el salt, eh? Sí, sí, no? Exactament, Vull dir, perquè a més el Barça també l'any que veurà de tornar a fer algun canvi a la plantilla, perquè hi ha algun jugador que ja... Vol dir que per ell és perfecte aquest any, i això també dona un plus al Voltregà, perquè tens un jugador que estarà fort, estarà amb ganes, i això també és important. El Voltregà jo crec que aquest any pot fer també una molt bona campanya, i la campanya del Voltregà tots la sabem, no? Intentar entrar a la Copa i Europa. Sí, sí, no hi ha Europa, vull dir que no... Però bueno, jo crec que poden fer-ho, tenen equip per fer-ho. Jo crec que segueixen tenint la qualitat. Exactament. Tenen equip per fer-ho, vull dir, tenen equip per fer-ho, però bueno. Doncs anem cap al Pativí, que debuta diumenge a les 12 del migdia al pavelló 11 de setembre de Lleida contra el Lleida Llista, primer desplaçament de l'equip de Ferran Pujalté. Santi, com veus aquest Pativí aquest any? Jo el veig, m'agrada pensar que el veig igual que l'any passat. Malgrat... Això ja és dir molt, Sí, malgrat falta el Ferran, que jo crec que el poden trobar a faltar, segurament tot en moments puntuals, però jo crec que els veig iguals o amb la mateixa il·lusió, ho veig tot igual. Canvien coses, tenim un Reus que és més bo, tenim una altra temporada, un altre porter, perquè estàvem molt ben acostumats amb el Carles Grau. Tot i així, el Gerard Camps també està portant molt bones sensacions, o sigui que jo també hi tinc confiança, i per això et dic que ho veig bastant igual. I de fet m'agradaria que
poguessin tenir una temporada igual o millor, que és difícil, però els desitjo el mateix. El Sergi Llorca està per veure, veurem com s'adapta l'equip, que és una formació nova, i suposo que més o menys la tònica serà intentar portar el mateix que l'any passat. A Lleida és una pista sempre és complicada, però per nivell jo crec que el Vic li toca guanyar. Toni, com a exporter, com ens valores aquest canvi? Carles Grau o Gerard Camps? Bueno, és que són dos porters diferents. Són diferents. Aquí hi ha una cosa, el Carles ja era un jugador assentat dintre de l'equip, el Vic, i aquest és un nano que és jove, però bueno, és un bon porter. Però és clar, no és el mateix jugar a Vilafranca amb el sentit, diguéssim, de cap, no? Sí. Que jugar a Vic. Totalment. Però quan va arribar el Carles també venia de Vendrell. Sí, però bueno, recorda que el primer any no va anar gaire bé. O sigui, gens, per això que també és confiança. Per això t'estic... Donar confiança. Per sí. Això sí, però ja se n'hi va donar, però bueno, a vegades les coses van com van, no? L'únic avantatge i aquella diferència de com va arribar un a quan ha arribat l'altre és que aquest no té cap sombra, senzillament fa així i no veu ningú, no. M'entens? No vull desprestigiar ningú, perquè el sí, sí. Que han posat és un nano júnior i molt sí, bé, però, sí, vull sí. Dir que, bueno, però vull dir que no. Però Carles, en canvi, el Carles ja, tampoc li tenia. El Carles ja tenia l'Alagi. Sí, clar. El ja. Tanto. Hi havia... havia... M'entens el sí, que vull dir? És molt diferent. I després això depèn molt d'aquí. Depèn molt d'aquí. Sí, sí, no, totalment. És a dir, tu, aquí sóc jo i tu de moment estigues aquí seu i quiet. Però així, no, no, tu li has de dir. Sí, sí. Això jo ho vaig haver de dir amb un. Pobret, no va jugar mai. I venia del Deixem Barça. Els teus temps perquè han canviat els temps. Bueno, però és el mateix, en aquest cas és el mateix. En això és el mateix. I depèn molt del caràcter que tens i tot això. Ara es veurà, partits tots aquests, bueno, vale, ha anat bé, però ara ja és la Lliga. La Lliga ja són els punts. El Vic continua el mateix bloc. Sí, sí. O sigui, és el mateix. Amb això coincideixes amb en Santi. I la porteria, doncs, bueno, el porter tu hi és per parar pilotes i deixem-nos estar de què d'això, i a darrere manar. I ja està. Si tu tens un porter darrere que mana, com feia el Carles, i que està posicionat i que es dedica a parar... Com feia en Carles al final. Exactament. El Vic no ha de patir per res. O sigui, l'única cosa és que han canviat un setè jugador, per dir alguna cosa. I... el que han fitxat, és un nano jove que és, aquests és, primers partits ha donat sensació de... És un tio que amb tres jugadors ha fet oblidar el Ferran que és molt... No, d'allò tant, no, home, no fotis, ha mostrat coses molt bones, però aquest nano ve tranquil, perquè ell sap que ve de setè jugador, i els que han de solucionar la papeleta, almenys de principi, són el bloc que ja té consolidat. Oi, no tinc tan clar que vingui de setè jugador aquest noi, perquè per que ha demostrat ja dependrà de l'entrenador. Perquè ja sembla... Després ja depèn de l'entrenador, però aquest noi ve de per mi nacional. No ho hem explicat, però estem parlant del Sergi Llorca, el jugador que ha arribat també cedit pel Barça, que de fet ha estat convocat aquesta setmana també per formar part de la preselecció sub-20, i és de les grans promeses que té l'hoquei català en aquest moment, i que de fet en aquests primers partits de la Lliga Catalana i fins i tot de la Supercopa ja ha mostrat gol i fins i tot ja deleitat a l'Olímpic amb algunes jugades de qualitat, vol dir que l'entrenador... Això ningú nega, però en principi el Vic és el bloc. És i després aquest nano entrarà més, entrarà menys, però això ja depèn de l'entrenador, que és un bon jugador, no en dubto pas. A primera divisió va fotre molts gols, 40 gols em sembla que va fer, sí, sí. Però és molt diferent una categoria de l'altra, i és molt diferent jugar amb desparpajo en partits que pràcticament no hi va res, però la Supercopa no se l'ha vist pràcticament. Sí, va marcar. Bueno, va marcar, però no. És molt diferent, no? Ara és un nano que s'adaptarà segur, perquè és un nano bulliciós, és un nano que té gol allà davant, que es mou, que busca, vull dir, però jo crec que l'important és que el bloc que té el Vic és el mateix, i després de sortir amb el mateix bloc, pràcticament han canviat un jugador i un jugador que ve de setè. Hosti, en tens sis allà, eh? Vol dir que hem d'esperar el mateix. Jo crec que sí, jo crec que sí, i ara el que hauran de fer és poder més respaldar la porteria, perquè és clar, vull dir, el que no pots fer és ala, i aquell ja s'espavilarà, no? Abans n'hi havia un que s'espavilava força, però aquest és nou i hem de veure a veure quina posició t'agafa aquest nano a la porteria, perquè, clar, un primer dia de Lliga que ja hi van punts, que ja saps que aquests punts els necessites, perquè el Vic és un equip, tots els necessiten. Sí, sí. Però el Vic... Per estar dalt s'ha de guanyar. Necessites sí. Guanyar Lleida, per dir alguna cosa. Sí, sí, no. I és així de clar, per estar dalt aquests punts són necessaris, i que el partit no vagi bé, doncs, bueno, primer ropa-lo una mica i després es patapam, no? Vull dir...
però bé, el Vic jo crec que lluitarà pels tres primers puestos, que aquest any potser s'hi ha afegit el Reus, però també hem de partir a la base que el Liceu, que si vols en parlarem, el Liceu ha baixat, però ojo, a nivell individual, que ara juguen com a bloc, eh? El Liceu ara ja no és aquell que el Bargalló s'agafava la pilota i ells s'ho feien, jo me lo guiso, jo me lo como. Això s'ha acabat, el Liceu ara. Sí, sí. Ja va sentir aquell senyor com parlava, vull dir que dius, hosti, tu que ets ara, perquè jo l'altre dia dic, bueno, el Liceu ja em vaig mirar, hosti, tu, aviam. Sí, sí, hi ha algun jugador que és difícil de... Dius, bueno, però esclar, després dius, és que allà a la banqueta hi ha un... Que pensa. Hi ha un tio que pensa i un tio que de hockey en sap un niu, eh? I esclar, ha fitxat el Bernat, espera't, bueno, el francès aquell, sí. ha fitxat un portuguès, sí, sí. I acoplat tot això, ha fitxat el que jugava amb el Cerceda. I a més en Torres està a un nivell molt alt. Té el Torres, però ja el tenia, sí, té sí. El Pérez també, té l'altre Lames. I clar, un Malian consolidat. I un Malian que jo l'he vist sensacional, bé, sí. Vull dir que això s'ha de dir. Sí, sí. Però vull dir que té una base també que encara li queda. I després acoplar aquests 3 o 4 jugadors que li han anat nous, això vulguis o no, costa. I ha demostrat, sí, sí, que... ha demostrat amb aquest campionat que el sí. Tio ha fotut un bloc, eh? Ara, estem això parlant... no vol dir que fora perdi un partit, el Liceu, eh? Toni, tant. Estem parlant de la Supercopa d'Espanya, que no ho hem dit, cap de setmana passat a Reus, el Liceu, contra tot pronòstic, va guanyar aquesta Supercopa d'Espanya, guanyant a la final el Reus, que era l'organitzador de la competició, i de fet la gran decepció de la Supercopa, i a les semifinals que va derrotar el Pativic en un partit molt ajustat a cara, i creu que al final gairebé es va decidir per faltes directes i penals, però que d'entrada l'equip que sortia una mica com a favorit era el Vic per la pèrdua de potencial aquest any del Liceu, o almenys això és el que semblava abans de començar, no? Sí, jo estava content que el Vic li hagués tocat al Liceu. Clar, sí, tothom. Perquè sí. Pensava que era el rival més assequible, sí, per poder ser la final. Sí, sí. I malgrat això, jo també crec que en gran part és culpa de Mali, de que el Vic no fos a la final. I és cert això que diu el Toni, jo també ho veig igual, que han perdut els dos Bargalló, però que com a bloc juguen i juguen molt. És un equip que entrena matí tarda, és un equip que els jugadors viuen del hoquei i que hi dediquen moltes hores i fan feina. I tenen un senyor entrenador, eh? I tenen un bon entrenador, sí, sí. Bueno, en Toni parla molt de l'entrenador perquè de fet a la final per televisió hi va haver una situació curiosa quan van enfocar els comentaris de la banqueta d'una banda de l'Enrico Mariotte, que gairebé no va dir res amb el temps mort que va tenir, i a l'altre cantó el Carlos Gil, que de fet ens va donar tots una lliçó tàctica, i gairebé aquella final... És que valia més que el Mariotti hagués agafat la polla d'aigua i hagués volgut i dir, va, no, ja podeu tornar-hi, perquè és que Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. El jugador gairebé ho va fer perquè ni se'l miraven, eh? No ho sé, però i poder que ell tenia, no ho sé, vull dir, però és que hi va haver una cosa tan diferent d'un entrenador a l'altre, que un et va parlar de lo que havien de fer i lo que farien, i de lo que farien els altres i lo que es havia de fer, si l'altre es va limitar allà a dir, venga, vamos, muchachos, i no sé què. Dius, hosti, tio, que estem a casa, sí, estem picant una falta directa, que pot ser l'empat del partit, que falten 2 minuts, i el tio es dedica, a lo mínim, doncs digue'ls-hi tu, si la fallem hem de fer això i això, perquè només queden 2 minuts, i vull dir, sí, vamos, chicos, no sé què, i esclar, t'enfoca l'altre i sents el que va dir l'altre, oye, si no es marquen, vamos por aquí, i si no es marquen, estos van a hacer esto y lo otro y lo otro. Hòstia, és que va ser clavat. Realment sentir la tele és cruel. Realment... Sí, a veure, aquí es descobreix tot. I en Manet, jo potser crec que també... A vegades són situacions que no t'esperes, que t'agafen amb fred i que... No, això ho saben, eh? Perquè els demanen permís per gravar. Sí, sí, clar, vull dir, ostres... Depenent de la situació... Jo, si no sé què dir, agafo l'ampolla d'aigua i vaig fent... I després que s'ha acabat, vinga, va, vamos, muchacho. Va quedar amb evidència. Vaja, almenys tu ho has vist, ho has sentit, ho has dit, jo ho he dit, vull dir que... Hi ha altres persones també del món de hockey que també m'han dit, tu vas veure això? És el comentari de la setmana al món de hockey. O sigui, vull dir, però bueno, en fi, vull dir, és un problema d'ells, el nostre problema no és el que s'havien de dir a l'Antoni, és que una vegada més han endevinat això, que el que juga a casa no guanya. Ho té complicat. Aquesta una vegada més s'ha de tornar... Bueno, però la Copa d'Europa el Benfica va guanyar i la feia a casa, menys un. Però hi ha molts portuguesos, entre ells. Sí, però també és que va guanyar. Cal dir també que Portugal es va fer una Copa, que és la Copa Elite, que hi havia els 8 primers, em sembla. Sí, sí. I va ser el campió de l'Sporting, que és el nou equip del Ferran, amb Pedro Gil. Que el Porto va guanyar en el Benfica, em sembla, i l'Sporting va guanyar l'Oliverense,
no sé si dic bé, i després va a la final. Sí, és que el Benfica està fent, amb aquesta pretemporada, està fent uns resultats molt fatals, no? Avui hi ha Voltregà, bueno, avui juga el Voltregà Oliverense, i hi ha els portuguesos que venen a fer un partit amistós. I, bueno, suposo que parlarem de hockey portuguès també aquest any, perquè, sí, perquè tenim, bueno, hi ha una lliga. Esclar, és que ni tenim un pilot allà. Sí, sí, sí. Vull dir, jugadors aquest any... Que estiguin per aquí per portar-los aquí també, alguns d'aquests que ens expliquin. Com donen, fa uns anys eren a Itàlia, ara són tots a Portugal. Tot i van... Però nosaltres seguim aquí, eh? Sí, nosaltres sí. Sí. Bueno, som aquí perquè encara no ens han llogat amb una altra cadena de televisió italiana o portuguesa, el tanto, Podem ser especials. Lo bo també és que els millors jugadors que se'n van a Itàlia o que se'n van a Portugal són jugadors d'aquí. Sí, també clar, és important. Sí, molts són. O han jugat aquí, alguns. Han jugat, sí. Han jugat aquí, sí, sí. No? I parlem de l'Hockey Lliga en general. Parlar de candidat al títol, que és la història de sempre? Sí, jo crec que sí. O veieu alguna diferència? Jo crec que sí. Pues jo... tinc esperances posades amb el Reus, o sigui, ja sé que el Barça... molt, Sí, ja sé que no ho veig clar, però bueno. Ja sé que el Barça, evidentment, pues, té molt bon equip, com sempre, però el Reus, jo aquest any, ostres, tinc... i tinc una mica, de... com, així com en el Vic o com el Liceu, també els hi tens, però pues, el Reus entra dintre d'aquest grup, no? I... jo penso que el Reus serà aquells equips que farà el millor i el pitjor, podrà guanyar... Sí, podrà guanyar un Barça millor i perdre... perquè... sí. Per... bueno, depèn, perquè si posa un entrenador que sàpiga muntar l'assumpto... Però tu ja parles de canviar l'entrenador, m'ha de donar una mica... uau, espera't, Reus no tindrà gaire paciència, A Reus, amb el que han fet, et dic jo que el Reus perd 3 partits seguits a començament de temporada i fan net. Però com estem aquesta setmana de Sant Hipòlit? Sí, que, però escolta, clar, que... l'esperança sempre és en destronar el Barça, perquè sí, és l'esperança de la Lliga. No, és per això ho han fet, és que esclar, que ells han gastat un dineral, tu. Però de moment ja l'han guanyat un cop, el van eliminar a la Supercopa, vol dir que ells ja l'han guanyat. Bueno, vull dir que pot passar, però, ostres, jo diria que el Barça sempre surt... i el Barça quan agafa el moment de forma... surt. Un Liceu que ha fet un bloc, que costarà molt guanyar-lo, però que a fora perdrà algun partit. Sí. No serà el Liceu aquell que et decidia el partit en un moment, ara juguen com a bloc, també costarà molt fer els gols. Sí. Però, ostres, és que el Barça, tu, té el mateix bloc de gent, han fitxat a l'altre Bargalló. En principi, per pressupost, per tot, jo crec que el Barça li hem de donar com a... màxim favorit. I hem de parlar també de la que d'alguna manera també és la notícia de la temporada de l'hoquei patins, i és que cada setmana es donarà un partit en directe per la xarxa, això sí, serà el dissabte a la 1 del migdia. El Patí Vic Voltregà, el derbi, serà el primer partit que es donarà des de Vic, i això sí, obliga a condicionar aquest derbi. Recordem que jugarà en aquesta hora nova i inhabitual del dissabte a la 1 del migdia al pavelló olímpic del Patí Vic. Pel Voltregà està confirmat també el primer partit que es donarà per les televisions de la xarxa, que és, em sembla, el Voltregà, és segur el Voltregà Vendrell, que crec que és de la quarta jornada de la competició. Vol dir que aquest partit de Sant Hipòlit també s'hauria de jugar el dissabte a la 1 del migdia. Aquesta notícia que hem d'agafar com a molt bona part. Home, jo dic com molt bona, perquè a més hi ha una cosa, també sortirà per Movistar, amb el canal 56, després, esclar, no ens limitem a la xarxa local, sinó que això pot anar tot arreu, vull dir que això és molt important. I després una altra notícia dintre d'això és que la Federació Espanyola ha fet això del... streaming. Exactament, i tots els partits es podran veure al moment. Això està molt bé. El que passa que, esclar, això està molt bé, però s'ha de fer i és complicat, eh? Sí. No tots els clubs estan preparats per fer-ho. Però el tanto que la Federació Espanyola passa per caixa, No, per això mateix. Però bueno, escolta, el preu és el de menys, perquè si vols veure hockey, el que veig jo és, esclar, amb les pistes que tenim, amb l'streaming aquest, que la pilota ja una pantalla petita, que hauràs de posar, si vols veure més gros, hauràs de fer-ho córrer cap al televisor, perquè d'això la pèrdua d'imatge hi és, i no sé com es veurà. Però a part de lo positiu, la notícia de jugar, per exemple, al derbi el dissabte a l'1 del migdia... Bueno, això és clar, cada club... Jo crec que això és bo i és dolent a l'hora. És a dir, sí. És bo pels espectadors, perquè tothom a l'hora de dinar podrà veure un partit de hockey i és una hora que estàs a casa. Estàs parlant de la tele, però per la gent d'anar a l'Olímpic el dissabte... Però no a l'Olímpic, sinó a tots els clubs que es donguin hockey, la majoria de jugadors els dissabtes tenen partit. Amb la qual la base del club té partit, amb la qual és un problema. Pot ser que vegis una mica que m'envia una miqueta l'aforament de... O sigui que preveieu un Vic Voltregà amb menys ambient? No, el Vic Voltregà hi haurà ambient. Però a veure com ho dius això, és que no tens... Si tu tens un fill que juga, imagina't, si hi ha equips de... el Vic i juga a les 3 de la tarda a Sant Manat, aquest no podrà anar a veure el partit, però això no serà cada setmana, és un cop a la setmana, que has de mirar en general, tu, que ens donen la tele. No, però sempre hem dit que l'important era sortir a la tele, cosa que l'any passat no ens podem queixar.
Sí, però amb horaris sempre diferents. Bueno, però la temporada passada ens van donar molts partits. Déu-n'hi-do. No ens podem queixar, eh? M'estranya que diguis això, tu, eh? Amb el teu bigatanisme que donguis per bo jugar un partit un dissabte a l'hora del mercat. Home, aviam, el partit Vic-Voltregà, jo crec que per mi és molt mala notícia, diguéssim, pel que és el club mateix, no? Perquè, esclar, molta gent encara treballarà. Em sorprenia. No, aviam, no, jo parlava en general. Vull dir, esclar, molta gent no podrà anar-hi. Esclar, això, tu, afecta el money. Esclar, però això tocarà, un dia tocarà amb un, un altre dia tocarà l'altre. El que passa que et donen un partit, que esclar, que no et donaran el Vic-Lleida. No, perquè buscaran un partit atractiu, un partit que, esclar, a més el Vic-Voltregà és poder l'únic partit de l'any que s'omple la pista, com aquell qui diu. Després, esclar, baixa molta gent de fora, aquests passen per caixa. I això és una putada, amb el sentit aquest. Però per l'altre, cony, és bo pel hockey, perquè aquest partit el veurà molta gent. Molt bé, d'aquest partit de Vic-Voltregà en parlarem sobradament la setmana que ve. Nosaltres ho deixem aquí, en aquest primer estic de la temporada. Santi, moltes gràcies per ser aquí. A vosaltres. Toni, també. I a vosaltres, doncs, fins la propera setmana aquí al Canal Taronja. Gràcies.